als meus avis. El meu avi i la meva àvia són persones bones, encara que fumen massa. El meu avi abans era normal. Treballava a la mina i sempre ens recorda... El teu avi va ser picador. La meva àvia de jove era molt guapa i encara ho és. Però quan es va fer gran va tenir una malaltia i li va caure el cabell. Llavors va començar a utilitzar perruques. Té tres perruques. A mi m'agraden les tres, però el meu germà es riu d'ella. Ets molt malcriat, rient de l'àvia. Un dia, la meva àvia es va posar una perruca molt gran, però que molt rara. I aquest cop vam riure els dos. Apa, àvia, com t'has pogut posar aquesta carxofa vermella? Quan el meu avi i la meva àvia es van fer grans, van començar a tractar-se malament. Paro, les pastilles! Ai, que pesat! Sempre recordant-me que les he de prendre. El meu avi parla amb la meva àvia com si fos sorda. I la meva àvia li respon amb cares rares, quan ell es gira. El meu germà i jo ens partim de la risa. Quines coses tenen aquests avis! El meu avi, quan s'aixeta del llit, fa sorolls estranys a dintre del bany. El meu germà pensa que està fent caca, però en realitat s'està rentant les dents. Les persones grans sempre fan sorolls molt exagerats. És perquè tenen goteres com les cases antigues. Tot sona com una gran orquestra. Quan s'aixeca, també està de mal humor. I nosaltres no li preguntem res. Al migdia, està obsessionat amb el menjar i la meva àvia sempre li diu que és molt impacient. Ell sempre ens pregunta si volem diners. Ah, nens, voleu diners? Vale, però no li diguis a la nostra mare. Està bé, no li diré res. Però després, el nostre avi no ens fa cas i la mare sempre ens renya. Que se li heu tornat a demanar diners a l'avi? Avi, a la teva edat, i xivato. El meu avi surt a comprar menjar per Tarragona. A que no sabeu què compra? Doncs sí, ho heu encertat. Sempre compra carn. I la meva àvia diu... Ja estic farta! Vull venjar-se amb pastanagues! La meva àvia també fuma, però a la cuina. En canvi, el meu avi fuma la saleta i ho omple tot de fum. De vegades, fins i tot, fuma el cotxe. Un cop em va caure una cendra a l'ull i vaig dissimular perquè no s'enfadessin amb ell. Nosaltres li diem que pari de fumar, però no ens fa cas. Per què no obres la finestra? Perquè mai me'n recordo. Altre cop discutim. Però el que jo em pregunto és... Com és que no se separen? Ara que ho penso, crec que és perquè encara s'estima. Però cap dels dos s'atreveix a dir-li a l'altre. Penso que els hi fa vergonya. Fa un dia molt bonic! Sí, és perfecte per fumar. També m'agradaria parlar dels altres avis que tinc, però no us espanteu. Ja ho faré una altra ocasió.